Seguim esta vesprada amb una mirada molt rural. Estem a l'Alt Maestrat, ara en concret al Bocàsser, i és que des d'ací tenim una escola molt especial que s'hi van 2 vegades a la setmana. S'aprèn valencià. Aixina és una iniciativa inclusiva per a integrar a la població migrant i que millor que fer-ho a través de la llengua, no? de compartir, no? De algo tan tradicional i tan propi del territori. Bona vesprada. Vens de les classes de valencià tu també? No, jo treballo al CDR, però parlo valencià. Clar, tu has vingut del Marroc, però portes ací, em dies, 11 anys? 11 anys. I per què vas aprendre valencià? Perquè per integrar en la gent del poble tens que aprendre valencià, perquè si al poble només no, però la majoria de la gent parla el valencià. Si tu ja a casa amb les filles tot i el valencià, ja és una llengua que s'ha dins de casa. Les filles i la gent del poble també m'ha ajudat molt, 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 molt. Perfecte. Xics, vos deixo que seguiu treballant i jo vaig a veure esta aula que tenim, perquè tenim ací una escola molt especial. A veure si està per ací. Podem passar? Bona vesprada. Helena, tens ací una classe en un alumnat. Són molts, per estar ací al Bocàsser. Sí, la veritat és que són classes numeroses. I bé, compta'm ací, estem aprenent valencià 2 vegades per setmana. Sí, de 3 a 4, dimarts i dimecres. És el mateix grup, anem avançant cada dia un poquet i la veritat és que se nota molt que van avançant i a ells els agrada molt les classes. Creu que estem preparades per fer una pràctica ara sí en la tele de veure este valencià en aquestes classes d'Helena? Creus que podem fer alguna prova? A veure, podem? Alguna cosa. Sí, no? Com deies que són encara fases molt d'iniciació, però presenta'm algú, a veure en qui podem parlar, per exemple. Mira, Zenaida sí que és una persona que ja ve de fa temps. Zenaida, conta'ns, quant de temps fa que estàs ací al Bocàsser? Hace 5 anys, Has vingut fa 5 anys i ara per què estàs aprenent valencià? Què és el que t'aporta aquesta llengua? perquè m'agrada molt aprender noves llengües. Perfecte, per seguir aprenent molt més i per així, conteu-me, perquè també des de Colòmbia em comentaves. Des de Colòmbia. De Colòmbia. I des de quants anys fa que estàs ací? Jo porto quasi 3 anys. 3 anys. I per què? Per què vas decidir apuntar a aquestes classes i aprendre valencià? Primer perquè no va entès molt la gent del poble i pues, la necessitat Clar, una necessitat per poder comprendre la gent del poble i integrar-se al final. d'integrar-nos. Molt bé. Moltes gràcies. Seguim veient més històries perquè tenim per ací també altres perfils de gent que ha vingut també a aprendre valencià. Seguim per ací. Bona vesprada, que venia a veure a tu. Com te diuen? Bueno, Ginette, Ginet, des d'on vens tu? de Colòmbia. De Colòmbia també. Des de quan fa que estàs ací? Hace 5 anys. I per què aquestes classes? Què és el que t'aporta vindre ací i compartir aquesta experiència d'aprendre valencià? Per poder entender a la gent i poder compartir. Perfecte, moltes gràcies, Ginet. I és que vine per ací, perquè conta'm aquestes classes, quina és la metodologia que utilitzeu ací per tal de poder aprendre? Intentem abordar com totes les vessants de la llengua, tant el que és ortografia i gramàtica, però també molt de parla, que al final és el que més costa, perquè entre ells al final parlen en castellà, però sí que intentem que vaig practicant així el valencià oral i també part escrita i tot el que vaig fent. Han passat molts alumnes per esta aula. Sí, la veritat és que sí, alguns encara venen i alguns han fet altres coses, però sí. Contenta de com va avançant tot el que esteu aprenent, perquè ara mateix sabem dia anar curt que teniu així un poquet de vocabulari. Sí, anem practicant, hi ha vegades que fan exercicis per a casa i els anem corregint així i a vegades és tot en l'aula. Anem avançant un poc segons la setmana i segons el que toqui. Avui tenim una classe espectacular de gent que ha donat este primer pas per aprendre la nostra llengua des d'ací, des d'un àmbit rural.